Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón. Avui us porto un conte molt antic. Un conte que explica com dos germans molt valents van trobar una casa feta de dolços al mig d'un bosc encantat. Poseu-vos còmodes i escolteu amb molta atenció. Comencem. Fa molt de temps, al costat d'un bosc immens i verd, hi vivia una família petita en una caseta de fusta. El pare era llenyataire. Cada matí sortia amb la seva destral a tallar llenya per guanyar-se el pa. Però aquell any les coses anaven malament. La feina escassejava i el menjar també. A la caseta també hi vivia la madrastra, una dona de mirada freda i cor dur. I dos infants, germans de sang, el Hansel i la Gretel. El Hansel era un nen espavilat, amb els ulls brillants com pedres de riu. La Gretel era valenta i tendra, amb un somriure que il·luminava la casa sencera. Tots dos s'estimaven molt. Es cuidaven l'un a l'altre com només saben fer els germans. Una nit, quan els nens ja dormien, la madrastra va parlar amb el pare en veu baixa. «No tenim prou menjar», va dir. «Demà portaràs els nens al bosc i els deixaràs allà». El pare va sentir un nus al cor. No volia fer-ho, però la madrastra va insistir una vegada i una altra, fins que el pobre home, desesperat, va acceptar. Però Hansel no dormia. Havia sentit cada paraula. Sense fer soroll, va sortir de la caseta. La lluna era gran i rodona aquella nit, i al terra les pedretes brillaven com estrelles caigudes. El Hansel se'n va omplir les butxaques, pedreta rere pedreta, i va tornar al llit amb un somriure petit. Tenia un pla. L'endemà al matí, el pare els va despertar molt d'hora. «Aneu, nens, avui vindreu amb mi al bosc», va dir amb la veu trencada. Mentre caminaven entre els arbres, el Hansel anava deixant caure pedretes pel camí, una darrere l'altra, sense que ningú se n'adonés. Van caminar molt, fins que el pare va dir: «Espereu aquí, tornaré a buscar-vos». Però no va tornar. La Gretel va començar a plorar, però Hansel li va agafar la mà i li va dir: «No pateixis, germaneta, espera que surti la lluna». I quan la lluna va sortir, les pedretes van començar a brillar, com un camí d'estrelles al terra del bosc. El Hansel i la Gretel van seguir les pedretes, una per una, fins que van arribar a casa, sans i estalvis. Però la madrastra no es va donar per vençuda. Pocs dies després va tornar a insistir. «Porta'ls al bosc, més endins aquesta vegada». Aquella nit, el Hansel va voler sortir a buscar pedretes, però la porta estava tancada amb clau. No va poder sortir. L'endemà, la madrastra els va donar un trosset de pa a cadascun. El Hansel va pensar de pressa, i mentre caminaven pel bosc va anar esmicant el pa i en va deixar engrunes pel camí. Aquesta vegada, el pare els va deixar encara més endins del bosc, allà on els arbres eren tan alts que gairebé no deixaven veure el cel. Quan va caure la nit, el Hansel va buscar les engrunes, però no n'hi havia cap. Els ocells del bosc se les havien menjat totes. I ara sí, estaven perduts. El Hansel i la Gretel van caminar tota la nit, i tot l'endemà, i la nit següent també. Tenien gana, tenien fred, però no van deixar de caminar, perquè anaven junts, i quan ets amb algú que t'estima, la por es fa una mica més petita. El tercer dia,
van veure un ocellet blanc, molt petit, molt bonic. Cantava una cançó dolça i semblava dir-los «Seguiu-me». I ells el van seguir. I de sobte van veure una cosa increïble. Al mig d'un petit clar del bosc hi havia una casa, però no era una casa qualsevol. Les parets eren de pa de gingebre daurat, la teulada era de xocolata negra i blanca, les finestres eren de sucre transparent, com vidre màgic, i tot al voltant hi havia caramels de colors, piruletes i galetes en forma d'estrella. La Gretel va obrir molt els ulls, el Hansel va obrir molt la boca, i com que tenien molta gana, molta gana, van començar a menjar. El Hansel va arrencar un tros de teulada. Xocolata! La Gretel va tastar una finestra. Sucre! Llavors, la porta de la casa es va obrir i va sortir una velleta. Tenia els cabells blancs i llargs, els ulls molt petits i un somriure que no era del tot de fiar. «Oh, quins infants més bonics!» va dir amb una veu dolça. «Passeu, passeu, tinc sopa calenta i llits tous». El Hansel i la Gretel estaven tan cansats i tan afamats que van entrar. Van sopar i es van adormir en uns llitets amb llençols blancs. Però aquella velleta no era una velleta qualsevol. Era una bruixa que feia servir la casa de dolços per atrapar els nens que es perdien pel bosc. I tenia un pla terrible. L'endemà al matí, la bruixa va tancar el Hansel dins d'una gàbia i va obligar la Gretel a treballar per ella. «Tu, nena, cuina, neteja i porta menjar al teu germà», cridava la bruixa. La bruixa volia que el Hansel mengés molt, perquè com més mengés, més grassonet es faria. Cada dia, la bruixa s'acostava a la gàbia i deia «Ensenya'm el dit, nen! Vull veure si ja estàs prou gras». Però el Hansel era molt llest. Com que la bruixa hi veia molt malament, en comptes del dit li ensenyava un osset de pollastre, prim i dur. I la bruixa tocava l'os i deia «Encara està massa prim! Més menjar!» I així van passar els dies. La bruixa cada cop més impacient, el Hansel cada cop més llest i la Gretel cada cop més valenta. Un matí, la bruixa va perdre la paciència. «Prim o gras, ja m'és igual», va cridar. «Avui encendrem el forn ben gran». La bruixa va encendre el forn. Les flames eren grogues i taronges. Feien calor, molta calor. Llavors va dir a la Gretel «Fica't dins del forn i mira si ja està prou calent». Però la Gretel no era gens beneita. Sabia què pretenia la bruixa. Així que va fer veure que no en tenia. «No sé com fer-ho», va dir amb veu d'innocent. «Em pots ensenyar tu?» La bruixa, enfadada, es va acostar al forn, es va inclinar endavant per mirar dins. I en aquell moment, la Gretel va empènyer la bruixa amb totes les seves forces i va tancar la porta del forn. La bruixa mai més no va fer mal a ningú. La Gretel va córrer cap a la gàbia, va obrir el pany i el Hansel va sortir. Es van abraçar fort, sense dir res, perquè de vegades les abraçades diuen més que les paraules. A la casa de la bruixa van trobar un cofre ple de pedres precioses, robins vermells, maragdes verdes, perles blanques. Se'n van omplir les butxaques i van sortir d'aquella casa per sempre. Van caminar pel bosc, però aquest cop el bosc semblava diferent. La llum passava entre les fulles i els ocells cantaven alegres. Després de caminar una bona estona, van trobar un llac.
i a l'altra banda van veure la seva caseta. Un ànec blanc els va ajudar a creuar l'aigua. Primer la Gretel, després el Hansel. I quan van arribar a l'altra banda, el pare era allà, amb els ulls plens de llàgrimes. No havia parat de buscar-los, no havia parat de penedir-se. La madrastra ja no hi era, havia marxat. El pare els va abraçar i va plorar d'alegria. I el Hansel i la Gretel li van ensenyar les pedres precioses. Mai més van passar gana, mai més van estar sols. I van viure junts, feliços i en pau. I així s'acaba el conte d'avui. Heu vist com de valents van ser el Hansel i la Gretel? Junts van superar la por, junts van trobar el camí de tornada. Recordeu, petits exploradors, quan teniu algú al costat que us estima, no hi ha bosc prou gran ni nit prou fosca. Gràcies per escoltar Minimón. Ara descanseu i ens veiem al proper conte. Fins aviat!